Hola, em dic Andreu Escuany i llegiré el Salm 32. De David Masquil. Feliç el qui té perdonada la transgressió, cobert el seu pecat. Feliç l'home a qui Javé no li compta la iniquitat i en el seu esperit no hi ha falsetat. Mentre callava, els meus ossos es consumien en el meu gemegar tot el dia, perquè dia i nit la teva mà pesava damunt meu. La meva vitalitat es tornava en secades d'estiu. Vaig declarar el meu pecat davant teu i no vaig encobrir la meva iniquitat. Vaig dir, confessaré contra mi les meves transgressions a Javé, i tu vas perdonar la iniquitat del meu pecat. Per això cada fidel et pregarà en el temps de trobar-te. Ben cert, el desbordament de moltes aigües no l'atraparan. Tu ets el meu recer, tu em guardes de l'angoixa, tu m'envoltes amb càntics d'alliberament. Jo mateix t'instruiré i t'ensenyaré el camí per on has d'anar. T'aconsellaré, els meus ulls seran sobre tu. No sigueu com el cavall o com el mul, que no tenen enteniment, que cal subjectar amb brides i regnes, o altrament no s'apropen a tu. Molts són els sofriments del malvat, però la misericòrdia envolta el qui confia en Javé. Alegreu-vos en Javé i exulteu de goig, vosaltres els justos, i celebreu-lo tots els rectes de cor.